A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. En este capítol mos centrarem en com organitzar los nostres diners. Ets dels que tens un sol compte corrent? O potser creus que és millor tenir-ne diversos? I segmentar-los? Cas de segmentar-los, com ho farem? Amb quins criteris? Si això t'interessa, queda't que comencem! En este podcast parlem de finances personals, d'economia domèstica, de llibertat financera, però des d'un punt de vista molt pràctic. L'objectiu és compartir allò que a mi m'ha servit durant anys i no us explicaré grans teories. A cada episodi desglossarem estratègies pràctiques que pots aplicar immediatament a la teua rutina diària. I sobretot, m'agradaria crear, a través d'aquest espai, una comunitat. Aquí no només parlo jo, sinó que em podeu fer arribar preguntes, preocupacions o comentaris a través de les meues xarxes socials @frisac. Trobareu un enllaç a la descripció del capítol. Subscriu-te a aquest podcast i no et perdis cap episodi. Comencem a construir un millor futur financer? Benvinguts i benvingudes de nou. Naltres, en este capítol, arrenquem un nou any. Valtres podeu estar en qualsevol moment del temps, però naltres sí que hem aprofitat per fer una mica de restyling i introduir alguns canvis. Alguns canvis en el ritme, en el to i en els espais de contacte, com haureu notat. A partir d'ara, us invito a seguir les meves xarxes personals, @frisac, per tal de fer arribar qualsevol pregunta, dubte o també els vostres comentaris, si us agrada el contingut que publico. Com comentava a l'inici, aquest és el tercer contingut que publico i, tot i que es pot escoltar de forma independent, us invito a escoltar-los tots perquè cada capítol explica un concepte i junts és quan van formant un puzzle sencer. Los comptes corrents, quants hi teniu? Com ho heu fet fins ara? M'agradaria que em feu arribar els vostres comentaris. En general, tots tenim una font d'ingressos, normalment la nòmina, que arriba a un compte corrent concret, que l'anomenarem el compte nòmina. I estos diners que rebem són per a fer front a varietat de despeses que podem considerar de diferent nivell en quant a la seva obligatorietat a fer-hi front o, dit d'una altra manera, les conseqüències de no fer-hi front són diferents. M'explico. Per exemple, no és el mateix deixar de pagar una quota de la hipoteca o deixar de pagar el lloguer o la llum o l'aigua o l'assegurança de la casa al fet de que en certs moments del mes potser no podem anar al nostre restaurant preferit. És diferent, oi? Per això us recomano blindar el pagament d'aquelles despeses que són més sensibles i, per tant, ja tenim aquí un dels comptes que necessitaríem tenir. El compte amb les despeses de la casa. En aquest cas li dic de la casa perquè normalment les despeses més grosses i amb més obligació estan relacionades amb la casa. Li podríem dir el compte de les despeses sensibles o com volguéssim. Aquí aprofito per introduir també un concepte que veurem més endavant, que és el coixí financer. Quin saldo es recomana tindre com a coixí? En general, la OCU apunta que l'ideal és tindre entre 3 i 6 mesos de despeses com a coixí. Per tant, en este compte corrent hauríem de tindre sempre de saldo l'import de les despeses de casa entre 3 i 6 mesos. Per què? Bueno, en el meu cas, quan ho vaig començar a fer, era per tindre la tranquil·litat que si et passa qualsevol cosa, si no tens ingressos, si passa alguna cosa en la teua font d'ingressos, tens de 3 a 6 mesos de marge per recuperar, per tornar a tindre ingressos, que no passarà res per fer front a les despeses més sensibles i les tindràs controlades. Això depèn del caràcter de cadascú, però a segons qui mos permet dormir tranquils. I quines són les despeses de casa? Només la hipoteca? Només el lloguer? No. En aquest cas, el càlcul que jo sempre he fet per saber quan he de ficar en aquest compte de casa és sumar la hipoteca, la comunitat de veïns, les bessures, l'IBI, l'assegurança de la casa, les assegurances de vida vinculades si n'hi ha i si vull tindre un petit remanent per a manteniments o compres. Llavors, sumem tot això, ho dividim entre 12 i sabem l'import que transferirem a aquest compte cada mes del nostre compte on cobrem la nòmina.
En este cas, si, la, no, per exemple, la hipoteca són 500, tenim la llum, tenim l'IBI, etc, etc, pot ser que haguéssim de transferir uns 700 euros en este compte per fer front a tot. Òbviament, la, en este cas, l'IBI, la quota de la comunitat, etc, anirà domiciliat en este compte de la casa. Un altre compte que recomano tenir és el del dia a dia conjunt, en cas de viure en parella, per exemple. Caldrà que les dues persones tinguin targeta d'aquest compte, òbviament. I quines despeses pagarem des d'aquest compte? Pues, principalment, el menjar. I, per exemple, des d'aquí també es pot pagar l'oci conjunt o els restaurants. Així que s'ha acabat la discussió, qui paga, a l'acabar un sopar. Se paga des del compte conjunt, allí els dos han fet aportacions i ja està. La forma de distribuir l'aportació de cadascú ja va en funció dels ingressos de cadascú o si els dos volen aportar el mateix. En aquest cas, aquest compte anirien les coses sempre de les dues persones. És del dia a dia, però de les dues persones. Al compte nòmina, el que ens que queda allí, anirien les despeses o dia a dia de les coses pròpies nostres. Per exemple, el nostre telèfon mòbil, les nostres compres o aquell dinar que anem al de restaurant en els nostres amics i no en la parella. Quants diners fiquem aquí? Doncs, una altra vegada, el que creguem que gastem en un mes a nivell de conjunt de casa. De despeses del dia a dia conjunt en la parella. També podem ficar un extra de diners a l'anar de vacances, per exemple, o si estem estalviant conjuntament per alguna cosa. Com us podeu imaginar, en aquesta idea surt un altre dels comptes que recomano tenir, els estalvis. En aquest cas, aquí transferirem l'import que volem estalviar cada mes. Importantíssim, nota, esta transferència que passarem al compte d'estalvi l'hem de fer de forma automàtica i justament després de cobrar la nòmina. No podem fer allò de lo que sobra a final de mes o estalvio. Per què? Perquè no estalviarem res. I això crec que ho sabrem tots. Així que, estos són els comptes que jo tinc i que m'ajuden a no passar en el dia a dia. També guardo, en aquest cas és una cosa que faig jo, guardo cada mes uns diners per vacances que transferisco al compte d'estalvis i d'aquesta manera, quan vaig de vacances, la targeta que faig servir és la que està vinculada en aquell compte. Jo, en aquest cas, el compte d'estalvi lo gestiono com si fossin dos subcomptes, un és l'estalvi i l'altre són les vacances, per tindre controlat quin pressupost tinc de vacances, perquè si no, també de vacances, mos podríem acabar menjant l'estalvi. Jo ho controlo des d'un Excel, si vosaltres no us és còmode, podeu obrir un altre compte per les vacances. Però sí que està bé que, per exemple, si anem de vacances al juliol o concentrem vacances en alguns mesos concrets, no surto d'aquell mes totes les vacances, sinó que cada mes estalviem una mica per les vacances. Jo ho he fet així i bueno, m'ha permès viatjar bastant. Ho recomano totalment, feu. I, a més, dona la sensació que vas de vacances de forma gratuïta. Pareix que sigui gratis viatjar. I estos són els comptes que jo faig servir. No sé si teniu algun dubte en quant a, com, a on ficar algunes despeses o si seria interessant tindre algun altre. Us deixo obertes les meves xarxes i si teniu alguna algun comentari, si alguna cosa us ha sorprès molt, si hi ha alguna cosa que, bueno, que no esteu d'acord, també podeu fer arribar. I, com us havia dit al principi, us invito a subscriure't al podcast i us espero al pròxim capítol. En resum, els comptes corrents ens ajuden a veure el disponible que tenim en cada moment. I per això recomano no tenir-ho tot a la vista i tenir almenys els següents comptes. El compte nòmina, que és on rebem la nòmina i des d'on distribuirem els diners i des d'on farem front a les despeses del dia a dia personals, com per exemple el nostre cotxe, el nostre mòbil, si estem subscrits a algun lloc o els nostres restaurants. Un altre compte en les despeses de la casa, per despeses sensibles i de màxima obligació. En aquest compte, a més, mirarem de tenir sempre un saldo d'entre 3 i 6 mesos del total de despeses sensibles. L'altre compte, un compte conjunt per les despeses del dia a dia conjuntes amb la nostra parella, si és el cas. I per últim, però no menys important, un compte amb l'estalvi. Esperem que si no ho tenies així, aquest contingut et serveixi per millorar la gestió de la teva economia. Aquí comença la construcció del teu millor futur financer. Has escoltat un capítol de Podcast City,
la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.